Has d'anar a comprar i no saps què dir en català? No et preocupes, amb unes quantes frases senzilles ja et podràs comunicar. En este vídeo aprendràs les frases més útils per anar a comprar en català. Veurem una conversa molt senzilla i aprendràs expressions que podràs utilitzar en qualsevol botiga o supermercat. Al final també farem un petit joc per practicar el vocabulari del menjar. Per cert, pots activar els subtítols en altres idiomes si necessites ajuda per entendre millor el vídeo. Comencem pel principi. Quan entres en una botiga, el primer que fas és saludar. Hola! Bon dia! Bona tarda! Un cop has saludat, ja pots demanar el que necessites. Per exemple, pots dir busco llet, voldria fruita o voldria comprar pa. Hi ha una expressió que et serà útil en qualsevol situació. Si us plau. És molt important perquè fa que la frase siga més educada. Per exemple, voldria 1 quilo d'arròs, si us plau. Segons on visques, pot ser que es faça servir l'expressió per favor en comptes de si us plau. Bé, ara que ja coneixes aquestes expressions, escolta la conversa següent i fixa't en com s'utilitzen. Hola, bon dia. Bon dia. Què voldria? Voldria 1 quilo de tomàquet, si us plau. Molt bé. Fàcil, oi? Amb un bon dia i un voldria ja pots començar qualsevol compra. Però una vegada començada la conversa, segurament necessitaràs fer alguna pregunta o demanar algun altre producte. Vegem algunes expressions que també et seran molt útils. Em posa 200 grams de formatge? Per demanar un producte. Teniu ous? Per saber si l'establiment té un aliment. Quant costa l'oli? Per preguntar el preu. Amb aquestes expressions podràs comprar gairebé qualsevol producte. Mira este altre exemple. Teniu cafè colombià? Sí, és clar. Quant costa? 26 euros el quilo. Ara et toca practicar una mica. Imagina que vols comprar mig quilo de pomes. Com ho diries? Podries dir, em posa mig quilo de pomes, si us plau? Abans de continuar, si t'està agradant el vídeo, fes-m'ho saber amb un m'agrada. Això ajuda molt el canal i fa que este contingut arribi a més persones que també volen aprendre català. Continuem. Ja has demanat tot el que necessites i arriba el moment d'acabar la compra? Necessites res més? O bé, què més? Et pregunta el dependent. Si no vols res més, pots respondre, això és tot. I si encara et falta algun producte, només has d'utilitzar les frases que ja has après. Per exemple, sí, voldria una mica de pernil. Quan ja tens tota la compra preparada, només queda pagar. És habitual sentir aquestes expressions. Quant és? Són 3 euros. Per cert, si vols aprendre els números en català, tinc un vídeo molt útil sobre este tema. Et deixo l'enllaç a la descripció. Abans d'acabar, encara hi ha una pregunta molt habitual sobre la forma de pagament. És esta. Puc pagar amb targeta? Sí, cap problema. I abans d'anar-te'n, potser necessites una bossa. En este cas, pots preguntar, tens una bossa, si us plau? També pots sentir, vols una bossa? I pots respondre, sí, si us plau. O bé, no, gràcies. I ara que ja coneixes les frases bàsiques per anar a comprar, comprovem si també recordes el vocabulari. Per cert,
al canal tens més vídeos per aprendre el vocabulari del menjar, les fruites i les verdures en català. Te'n deixaré els enllaços a la descripció perquè pugues continuar practicant. Ara juguem una mica. A la pantalla apareixeran diferents productes. Primer veuràs només la imatge. Intenta dir el nom del producte abans que aparega escrit. Preparat? Comencem. Poma, plàtan, llet, ous, formatge, pa, tomàquet, enciam, pollastre, peix. Molt bé, ara ja coneixes algunes de les frases més útils en català per anar a comprar. La pròxima vegada que vagis a una botiga o a un supermercat, intenta utilitzar alguna de les expressions que has après avui. I ara explica'm als comentaris. Quin és el teu aliment preferit? M'encantarà llegir la teua resposta. I si vols continuar aprenent català bàsic, a la descripció trobaràs els meus vídeos sobre el vocabulari del menjar, les fruites i les verdures, a més d'altres exercicis i recursos per continuar practicant. Fins al pròxim vídeo!